Hola, buen día a tothom. Avui presentaré el meu treball, que és hablar sobre la vida de la nostra amiga Isabel. I un dat important és que el pare va estar a la presó per ser un roig en la guerra franquista. Va estar 13 mesos i un dia, i encara aquest dia no es va saber quan va sortir. Un record que té Isabel quan tenia 2 anys és que quan va anar pel carrer va entrar en una pastisseria. El pare li va seure al costat d'un bol de nata. Aquests dies han sigut molt bonics i interessants perquè m'ha agradat que em contis coses de la teva vida. I per mi eres una persona molt meravellosa i única. Molt, molt, molt.